Des que es va posar en marxa la llei de la vivienda, el lloguer d'habitacions no ha parat d'augmentar. Si tens un pis i t'estàs pensant de posar-lo en lloguer per habitacions, primer de tot, vigila, ja que està a punt de sortir una nova regulació on el preu de les habitacions no podrà accedir al preu de lloguer total de tot l'habitatge d'acord amb l'índex o amb l'últim rebut. Com a dia d'avui aquesta regulació encara no ha sortit i com molta gent ens ha preguntat últimament, a dia d'avui el preu de les habitacions segueix sent un preu lliure. De manera que això explica l'augment de pisos que s'estan llogant per habitacions o, si ho voleu dir d'alguna altra manera, el famós colibi. Important, encara que no sigui obligatori, fer un contracte sempre també per habitacions. Pel que si tens un pis i estàs pensant llogar-lo amb habitacions, assessora bé. S'ha de fer un bon contracte, deixar una fiança, etc. I recorda que si el tens anunciat a plataformes tipus Airbnb, des del passat 1 de juliol, has de tenir el registre únic obligatori que es demana als registradors de la propietat. Si vols llogar el teu pis per habitacions i no vols tenir problemes, contacta'ns i t'ajudarem.